Bona nit. Ens trobem avui aquí per recordar l'1 d'octubre de 2017. Va ser la conseqüència de l'esforç de molta gent, del treball conjunt de molta gent, de diferents opcions polítiques, però que tots tenien clar que s'havia de treballar per un sol objectiu. Aquest sentiment i aquest esforç i aquesta manera de treballar col·lectiva entenem que és la que hauríem de recuperar. I sortim per reivindicar, no per celebrar. L'1 d'octubre vam votar independència i el que exigim és aquell mandat i cap altre. I si algú té cap tentació de canviar el sentit de l'acte més important que hem dut a terme com a poble, els darrers anys ens hi trobarà de cara. Acabem el que vam començar i guanyem l'independència. No sabem quan podrem culminar feliçment aquest viatge, però sí que sabem que aquell dia vam arribar al punt de no retorn. Emocionalment, la relació està definitivament trencada i és irrecuperable. I com més ens la té per la força, més ens perd. Mirem endavant amb esperança. Visca la República Catalana!